Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'aquest llibre, el primer del Premi Rafael Patxot i Jubert, que es titula Santuaris, ermites i capelles a l'època del barroc, geografia sagrada de la muntanya catalana. Tenim els autors a la taula, que ens l'explicaran, i a més em penso que en tenim allà darrere a disposició de tothom que el vulgui agafar. Jo només voldria dir dues coses per començar. El Premi Rafael Patxot i Jubert, que l'ha establert la Masia Mariona, que és un acord entre la Diputació de Barcelona i l'Institut, de fet, referma una cosa que vostès ja coneixen, que és que l'Institut va ser fundat el 1907 pel president de la Diputació de Barcelona, que era Prat de la Riba. Per tant, segurament és amb la institució que l'Institut té més relació, una relació filial, per dir-ho així, que s'ha mantingut salvant els anys que tots coneixem, i que enguany també la Diputació és una de les entitats que permeten que l'Institut faci coses, entre altres, doncs, la dotació d'aquest premi. Hi ha un aspecte que a mi m'agradaria esmentar d'aquest extret d'un text de Josep Pla, que diu al començament, que parla de la vella capella deu servir ara de misèrrim magatzem d'userda. Aquella capella era ben poca cosa, res, un cagalló del barroc agrari de la meva població, rústec, modest, baratíssim. Ara, jo no defenso aquella capella per raons estètiques. Aquestes raons, per mi, no han existit mai. Jo defenso aquella capella per un sentit de continuació, de tradició, de respecte pels homes i les dones que han passat avall, que visqueren i patiren en aquest món, com nosaltres hi hem viscut i patit. El país que no té aquest respecte, aquest punt de coneixement, és un país de folls i de primaris. Doncs jo crec que ens hem de felicitar perquè aquest llibre posa, doncs jo no sé si us heu deixat alguna capella, alguna ermita, però imagino que heu treballat força, doncs posa l'èmfasi en aquesta riquesa del país, no només, tal com diu un pla, la riquesa arquitectònica, la riquesa històrica, la riquesa de patrimoni, sinó la mostra del respecte per aquesta riquesa que és consubstancial amb la nostra història, amb la nostra qualitat de catalans que en el seu moment van creure que havien de venerar doncs, els sants que fossin amb aquests monuments esparsos per la geografia i que avui molts d'ells, per desgràcia, no hi són, però els que sí que hi són, amb l'estat que sigui, han estat ben estudiats i ben apamats per la Maria Garganter i en Xavier Solà. Aquest és un dels premis Rafael Patxot i Jubert que el 2015, quan se va concedir, la temàtica corresponent era cultura popular catalana, particularment la conservació del patrimoni en tots els seus aspectes, etnografia, rol de la dona, música, arquitectura, l'excursionisme, la descoberta del territori i llengua catalana, estudis filològics, didàctica de la llengua catalana, sociolingüística. Doncs bé, queda perfectament enquadrat dintre del patrimoni, en aquest cas arquitectònic i quelcom més també tal com deia amb aquestes paraules Josep Pla. Per enguany, jo no sé si hi ha la ponència ja ha decidit, imagino que sí, la temàtica és del premi és Història Medieval Catalana, Història de les Ciències a Catalunya, Història Local de Sant Feliu de Guíxols i Dret Internacional en la Defensa dels Drets i Valors Humans. I per l'any que ve serà Astronomia i Meteorologia. Aquests tres grans àmbits són aquells en els quals Rafael Patxot va treballar, va becar, va fer de mecenes per l'Institut i per moltes altres institucions i és just que aquest premi reconegui cada any amb aquestes tres vessants diferents aquest mecenes, aquest patriota que durant molt temps l'Institut i moltes altres institucions van poder funcionar gràcies a ell. I un dels resultats, jo crec que ben viu,
que s'afegeix a tota una sèrie de recuperacions de la memòria de Rafael Patxot que se n'ha esdevingut en els darrers anys, és aquest volum que estem molt contents que ja estigui aquí. I com dic, l'any que ve espero que tinguem el proper premi que serà d'aquests àmbits diferents que els he dit. Res més, jo crec que haig de donar la paraula, segurament, no sé si vols parlar tu ara. Com vulgueu, poder sí, així ens hi acaben. Molt bé. El senyor Jesús Calderé, que és diputat de l'àrea d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona. Com que en aquest món tot està lligat, doncs, per un cantó, la Diputació i l'Institut, ja he dit quin és el lligam antic i actual que tenen, al mateix temps, doncs, per mi és molt propera l'àrea de medi ambient d'espais naturals de la Diputació. De manera que estic molt content que el diputat estigui avui aquí i ens pugui adreçar unes paraules. Endavant. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, president. La veritat que una de les funcions, quan jo vaig aterrar a la Diputació, va ser que em van dir seràs el director, no, ara em surt la paraula, la persona que presidiràs el Consell Assessor de la Masia Mariona. Com podeu entendre, jo d'entrada no sabia de què em parlaven, doncs em van parlar del Rafael Patxot, seguia sense saber gaire de què em parlaven, i quan vaig assistir a aquesta primera reunió i vaig conèixer el personatge, vaig veure primer que era una persona desconeguda, i jo mateix ho demostrava, però que era una persona molt important, un gran mecenes de Catalunya desconegut. El 2014 ens vam proposar tots plegats de donar a conèixer en Rafael Patxot i crec que durant 2 anys es va fer una gran tasca i vam posar el llistó bastant amunt. I ens vam proposar de dir, bueno, ja hem fet els 50 anys de la mort d'en Rafael Patxot, què més hem de fer ara? I una de les primeres coses que va sortir va ser això, fer una mica la tasca que ell feia, que és la de fer de mecenes, dintre de les nostres possibilitats. I és aquí on, conjuntament amb l'Institut, que és el que ens ho promociona i és el que forma el jurat i que fa aquesta tasca tan important, hem tirat endavant tot aquest primer... Ha sortit aquest primer llibre i que crec que serà el primer de molts més que aniran arribant. Quan coneixem en Rafael Patxot, veiem que ell realment s'estimava el país, que va fer tot un seguit de mecenatges des de la meteorologia, a les masies catalanes, al cançoner, que precisament avui, que hem fet abans de vindre aquí, una altra reunió del Consell, se'ns ha comunicat que s'ha trobat un altre volum de danses catalanes. Vull dir que és un home que al darrere hi ha un munt de feina a descobrir i com us deia abans, un gran personatge a recuperar i que entre tots el anem coneguent. Jo no us diré gaire res més perquè són ells els que han de parlar, però sí que us vull dir que quan agafeu el llibre i l'obriu, veureu que les dues primeres fotografies del santuari, una és de Corbera i l'altra és de Caral, això és a tocar a casa meva, i això us va ajudar molt a l'hora de guanyar el premi. Això sí que... Ho he de dir, des del meu poble, jo un moment o altre sempre acabo dient que jo sóc de Cercs, que a part de diputat de la Diputació sóc alcalde de Cercs, i una de les coses que fem un cop a l'any és pujar amb aplec a Corbera, tot i que no està al nostre municipi, però fa molts anys que ho fem, i quan vaig descobrir el llibre i me'l vaig estar mirant, em va fer molta il·lusió. Espero que també us agradi com a mi i que el pugueu disfrutar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat, Maria Garganté i Xavier Solà, amb l'ordre que vulgueu, vosaltres mateixos. Endavant. Bona tarda, senyor president, senyor diputat, senyor representant de la família Patxot, membres de l'Institut, i a tots els presents.
En primer lloc, i això en nom de, tant del Xavier com, meu, em correspon doncs, tornar a agrair doncs, la concessió del premi i després també doncs, la seva publicació, perquè bé, vull dir, tot just ara farà l'abril, doncs, farà un any doncs, que també doncs, en aquesta casa doncs, ens van fer entrega del premi, i això doncs, bé, sempre fa moltíssima il·lusió, però que el resultat d'una feina pugui veure's doncs, materialitzat, amb el que jo en dic doncs, aquestes... poder olorar doncs, l'olor de nou doncs, de les pàgines, dels llibres, doncs, això sempre és una satisfacció doncs, majúscula. Vull dir que encara bueno, culmina d'alguna manera, posa la cirereta al que era de per si ja doncs, la nostra satisfacció per haver obtingut el premi. O sigui, agrair la concessió del premi i la seva publicació doncs, a l'Institut, a la Diputació, a la Fundació Masia Mariona. I bé, en primer lloc, doncs, agrair-ho perquè ens va permetre doncs, al Xavier i a mi doncs, fer un llibre una mica heterodox, i explicaré doncs, una miqueta per què. Potser també heterodox d'acord doncs, amb aquesta personalitat doncs, tan extraordinària i polifacètica doncs, que tenia el propi Rafael Patxot. Però va ser un llibre la realització del qual doncs, vam gaudir moltíssim. De fet, doncs, bueno, cadascun dels dos doncs, té la seva trajectòria, doncs, ell és historiador, jo sóc historiadora de l'art, però bé, ja fa anys doncs, que ens coneixem, som amics, ens hem trobat en diferents ocasions en el que seria doncs, unes dèries doncs, més aviat comunes. I bé, vull dir, poder treballar junts, en el meu cas doncs, va ser doncs, poder treballar doncs, amb un amic i poder-ho fer doncs, sobre un tema que ens apassionava i des d'una perspectiva que insisteixo, és una mica heterodoxa en el sentit de que no s'emmarca específicament doncs, en una disciplina, podríem dir, doncs, allò completament clara i nítida. M'explicaré, vull dir, en el sentit de que no és pròpiament un llibre només d'història, no és tampoc un llibre d'història de l'art, tampoc de geografia i potser tampoc doncs, d'antropologia. Però sí que intenta doncs, aportar doncs, una mirada, podríem dir, doncs, transversal amb aquestes disciplines i potser, doncs, no ho sé, fins i tot doncs, amb alguna altra. O sigui, vam pretendre fer doncs, un llibre acadèmic en el sentit doncs, que tingués el rigor necessari, però que d'alguna manera doncs, això ens permetés situar-nos doncs, en terrenys doncs, que ens agradaven molt i que no sempre havíem tingut doncs, oportunitat d'explorar. Sí que puc dir doncs, en aquest sentit que la realització o la confecció del treball doncs, va estar acompanyada doncs, això, doncs, per una gran dosi d'entusiasme doncs, i de passió que sempre és necessària, penso, en qualsevol feina que fem a la vida. Com he dit, doncs és un treball o un llibre doncs, que pretén una mica, i sempre modestament, això sí, perquè sabem, doncs, també érem coneixedors doncs, dels riscos que correiem doncs, amb aquesta voluntat doncs, de ser tan transversals, que va, com us he dit, una mica doncs, a cavall doncs, del que seria la història, del que seria la geografia, amb uns apunts d'història doncs, de l'art i també doncs, amb una mirada una mica antropològica, una mica per tot. Partim també de dir d'uns doncs, límits geogràfics imprecisos. Parlem d'aquesta doncs, geografia sagrada de la muntanya catalana. Fet, potser després el Xavier aquest concepte doncs, de la muntanya catalana doncs, ell ha treballat també doncs, en la seva tesi i ens el pot explicar doncs, una mica més, però sí que grans trets doncs, ens mouríem per una geografia pirinenca,
prepirinenca i bé, vull dir, ultrapassaríem una mica meridionalment doncs, aquests contraforts doncs, del Pirineu doncs, per situar-nos doncs, això, en el prepirineu doncs, més meridional, territoris doncs, del Montsec, Solsonès, Osona, Berguedà, doncs, etc. Tampoc eren uns límits que tinguessin doncs, un condicionant estrictament polític, per dir-ho d'alguna manera. Sí que parlem doncs, de Catalunya, però també parlem doncs, de la Catalunya Nord, o de santuaris que avui no pertanyen administrativament doncs, al Principat de Catalunya, però doncs, que havien estat catalans doncs, durant molt temps. Donem una ullada al santuari de Font-Romeu, el de Coral, doncs el de Belllloc a Dorres. Els límits tampoc són episcopals en aquest sentit, sí que d'alguna manera i si recorren a grans trets doncs, les parts septentrionals del bisbat d'Urgell, del bisbat de Vic, del de Girona i també doncs, del bisbat de Solsona. Però volíem deixar de forma voluntària també doncs, aquesta imprecisió dels límits una mica d'acord doncs, al recorregut doncs, per al qual doncs, ens portava la pròpia documentació, el recorregut pel qual ens portava doncs, també doncs, el treball de camp, els santuaris doncs, que anàvem recorrent. I bé, vull dir, dic tot això també perquè aquest no és un llibre que sigui un inventari, o sigui, en el sentit, doncs, quan el president comentava de si ens havíem deixat doncs, alguna ermita o alguna capella, ja us dic ara doncs, que sí, que ens n'haurem deixat moltes, perquè el llibre no té una voluntat exhaustiva en el sentit doncs, de fer una relació dels santuaris pirinencs o prepirinencs o de les capelles o de les ermites. Clar, sabent doncs, que havíem fet aquest treball, a vegades companys o amics fins i tot m'han dit «Ai, surt el santuari de tal lloc», doncs bé, sí que hi surt, però no en el sentit d'esperar trobar-hi doncs, una petita monografia doncs, sobre el santuari de Corbera o el santuari doncs, de Puiggraciós o el santuari de Queralt. No és aquesta la vocació doncs, del treball, sinó que insisteixo doncs, en que una mica la nostra intenció doncs, era més transversal. Clar, també com he dit abans, no és un llibre d'art o d'arquitectura. De totes maneres, sí que havíem d'incloure doncs, un apartat que vam intitular específicament allò, una mica notes d'arquitectura, com prevenint que no estàvem fent doncs, un estudi exhaustiu sobre l'arquitectura dels santuaris, però sí que d'alguna manera volíem doncs, això, fer una panoràmica sobre quines eren les seves principals característiques doncs, a l'època que tractem, qüestions doncs, com la transformació dels edificis medievals, algunes singularitats arquitectòniques que poden passar doncs, des de la relació d'aquests edificis, de vegades vinculats doncs, amb l'hostatgeria, o especificitats doncs, tals com l'existència dels cambrils. Els cambrils potser podríem dir doncs, com a punt culminant doncs, d'un aspecte que anomenem podríem dir doncs, un procés de barroquització doncs, també de les pròpies imatges. De fet, un dels nostres objectius era mirar d'entendre també doncs, el sentit de les devocions a les quals s'aglutinaven doncs, o s'aglutinen doncs, les diferents comunitats. I sí que hem volgut tractar d'alguna manera el procés segons el qual doncs, una imatge que acostuma a ser essencialment doncs, una imatge d'origen medieval, sovint doncs, una imatge romànica,
que entre altres coses és una imatge venerada perquè és una imatge antiga i existeix doncs, aquesta consciència d'antiguitat doncs, que fa que els seus orígens doncs, es perdin en la llegenda. Ja sabeu doncs, que la major part doncs, de Mare de Déus doncs, dels santuaris catalans són Mare de Déus trobades, presumptament trobades, doncs, veure doncs, com aquestes imatges, d'alguna manera, en el context d'aquesta doncs, època, perquè parlem de barroc com a concepte d'època, doncs, pateixen també doncs, una transformació, doncs, des del que seria el fet d'afegir-hi vestidures o indumentària rica, que d'alguna manera doncs, això en monumentalitzi l'aspecte, on enriqueixi l'aspecte, fins a situar doncs, aquestes imatges doncs, en un marc doncs, d'un retaule espectacular, com podria ser doncs, el del Miracle a Riner, o el de Font Romeu, o també doncs, el desaparegut de Queralt. I encara doncs, un procés, un graó més o un esglaó més doncs, en aquest procés de barroquització seria el fet doncs, ja de construir doncs, un cambril doncs, com una estança ja pròpia doncs, per a la veneració i per al contacte directe doncs, amb aquesta imatge. O sigui, de tot això, doncs, partint d'estudis previs que s'han fet anteriorment, com els, també doncs, els del professor doncs, Joaquim Garriga, apareix i es pot trobar doncs, en el nostre treball, però sempre des d'aquesta perspectiva doncs, més transversal i insisteixo que no, doncs, no amb una voluntat exhaustiva, sinó que en qualsevol cas els exemples que posem siguin representatius per entendre d'alguna manera el que és també doncs, el funcionament d'aquests santuaris, vull dir, el seu funcionament com a entitat, el que seria doncs, el seu paper doncs, en la sociabilitat de l'època. Pensem que al voltant dels santuaris doncs, es genera doncs, tota una sèrie de relacions i d'esdeveniments doncs, que inclouen doncs, els romiatges, bueno, tot el tipus de festes, balls doncs, que hi ha doncs, al voltant de tot això. I així mateix també, doncs bé, el nostre treball doncs, és un intent d'aproximar-nos també doncs, a la comprensió doncs, de l'estudi del santuari doncs, com una fita geogràfica i com una marca humana, per dir-ho d'alguna manera, sacralitzada doncs, en el paisatge. Jo l'últim aspecte doncs, que voldria tractar és que hem considerat doncs, una part indissociable del text o el que seria pròpiament doncs, la recerca que vam anar construint, la utilització de la imatge. I en aquest sentit, doncs, pràcticament totes les imatges que trobareu al llibre són imatges antigues. De fet, les podríem comptar amb els dits d'una mà, doncs, les que són doncs, imatges actuals, perquè no havíem trobat doncs, la seva correspondència doncs, en el que serien doncs, els fons fotogràfics antics. Però sempre que hem pogut utilitzar doncs, tant el fons fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya com el de l'estudi de la Masia Catalana doncs, del propi Rafael Patxot, com el fons Salvany, i en definitiva tot aquest seguit doncs, de fons fotogràfics doncs, que són tan importants i tan fonamentals per a aquesta memòria digital doncs, del país, doncs, ho hem fet també per intentar donar doncs, al treball també doncs, una mirada patrimonial, doncs, una mirada patrimonial en el sentit de que el nostre també és un treball de memòria. Memòria doncs, d'un patrimoni desaparegut, això és molt evident o es farà molt evident quan veureu doncs, imatges doncs, sobretot dels interiors d'aquests santuaris doncs, amb retaules o amb mobiliari litúrgic doncs, que avui no existeix, però també en definitiva doncs, memòria d'una manera de fer, memòria d'unes... Doncs,
d'unes costums, d'una tradició, d'un sentit de la religiositat popular que ens porta a emmarcar també aquest treball amb l'època a la qual està dedicada, i que és aquesta època del barroc, que nosaltres entenem amb un sentit ampli que ens faria anar des de grans trets, des de finals del segle XVI fins a finals del segle XVIII, que pensem, hem de tenir en compte que és una època en la qual la pròpia reforma catòlica farà que molts d'aquests santuaris, en el cas dels que tenen origen a l'època medieval, aquests canviïn completament el seu aspecte i s'intensifiquin algunes pràctiques devocionals i de caràcter litúrgic molt intrínsecament vinculades amb aquesta època, que és una època a Catalunya també molt intensa, de creació d'un nou bisbat, també, com seria el cas de Solsona. I en aquest sentit hi ha un punt també de reivindicació de la pròpia època, en el sentit que sovint, pel que a vegades en diem les apropiacions simbòliques del patrimoni, quan parlem del Pirineu o d'aquesta idea de muntanya, sempre ho fem en clau medieval, pensant que el Pirineu només és romànic. Nosaltres pretenem també reivindicar en aquest sentit un Pirineu barroc i tirant potser una mica o fent un apunt en aquest cas, per la banda del patrimoni artístic o arquitectònic, clar, hem de tenir en compte que de vegades el santuari no era només una capelleta a la qual si venerava una advocació exclusivament local, sinó que precisament aquest lligam tan intens entre aquesta devoció local que era la pròpia i el poble feia que sovint s'esmercessin més recursos en la reforma del santuari i en el seu envelliment interior que no pas en el que seria l'església parroquial, o sigui el temple més de caràcter oficial. Bé, en aquest sentit, jo només acabar fent una mica aquesta reivindicació també de la memòria a través d'aquests treballs, però dir al mateix temps que aquest no és un exercici de nostàlgia, la memòria no implica necessàriament la nostàlgia. Aquests santuaris, evidentment, alguns sí que tenim alguns exemples de santuaris desapareguts, però molts no s'han perdut, sinó que senzillament s'han transformat els seus usos. En molts casos sí que es manté aquest caràcter podríem dir de devoció vinculada a una localitat. Sí que en alguns casos també podríem dir que els excursionistes probablement han substituït els peregrins pel que fa al volum de gent que pot visitar aquell santuari o aquella ermita, però en qualsevol cas sí que penso que aquest concepte de les ermites i santuaris que trobem sobretot en el nostre territori muntanyenc o premuntanyenc estan inscrites d'alguna manera en el que seria també un cert imaginari identitari i de país. I en aquest sentit, l'única llicència que volem concedir a la nostàlgia seria, per una banda, el fragment del text de Josep Pla amb el que comencem i amb el que cloiem també el llibre, i d'altra banda, fins i tot aquesta imatge d'aquest quadre del Modest Urgell, que és la il·lustració de la portada i en el qual veiem aquesta petita ermita i que és una obra procedent del Museu Víctor Balaguer. Jo ho deixo aquí i dono la paraula al Xavier. Vale. Hola, bona tarda, moltes gràcies. Jo continuaré enllaçant una mica amb el que ha dit la Maria, així continuant el fil, sobretot
continuaré amb el tema de la fotografia, perquè penso que en aquest llibre la fotografia històrica o la fotografia d'abans de la guerra té molta importància. Val? Nosaltres que som historiadors o historiadors de l'art, ens hem dedicat a remenar i ens hi hem passat hores i hores buscant informació en els arxius, en documents, bàsicament, desxifrar, transcriure, intentar entendre. Però després, si tota aquesta informació la pots contrastar, la pots lligar amb fotografies, amb imatges d'objectes, d'edificis, d'obres d'art, guanya, pren un valor encara molt més. Què ha passat? Què ha passat al nostre país? Moltes d'aquests objectes, imatges, escultures, edificis van desaparèixer. Per tant, és aquí quan la fotografia que ressalta. No? I és que quan vam descobrir, amb la Maria, quan ens vam conèixer, li vaig dir que havia descobert un arxiu fotogràfic, l'arxiu Salvany, després es va posar online, després ara hi ha la memòria digital de Catalunya, on hi ha tots els arxius digitalitzats, entre els quals destaca el del Centre Excursionista de Catalunya. Vaig veure tantes imatges, recordo que vaig quedar tan fascinat, al·lucinat, mirant tot un cap de setmana sense poder parar, mirant d'imatges, reimatges, seleccionant, classificant imatges d'esglésies de manera com obsessiva, malaltissa, no? Perquè aquelles imatges d'aquells interiors, d'aquelles esglésies, d'aquelles ermites, d'aquelles capelles, dels santuaris, ostres, m'ensenyaven un món tan, ostres, interessantíssim, que ja no existia. Jo que de petit feia d'escolar, anava a les esglésies, anava a missa regularment, com havia canviat, no? I en canvi veies uns espais carregats d'objectes, de vida. Hi havia una vida en aquests santuaris, esglésies, capelles, que deies, ostres, on t'ha anat a parar això? Veies tot ple de coses, objectes, que t'estimulaven la imaginació. No? I per això, després de tants anys de mirar imatges, de mirar documents, hem pensat que aquest treball era un bon moment, doncs, per intentar lligar, casar el tema de la fotografia i amb el tema del text. No? I és que, de fet, la fotografia o els fotògrafs que es van passejar fa uns 100 anys aproximadament, hi havia fotògrafs professionals, el Farnioli, el Ruisin, l'Àngel Toldrà, però també hi ha molts fotògrafs no professionals, el Danés, per exemple, que era arquitecte, o el Salvany, que era ocalista, que pugen i baixen, van carregats amb la càmera, arriben fins a llocs gairebé impossibles, registren moments, no, que fa que redescobreixen l'entorn, redescobreixen la muntanya, val? I la donen a conèixer, per exemple, a través del Centre Excursionista de Catalunya. No? Fa que molta gent que llavors no coneixia, o aquests espais que considerava ferèstecs o allunyats o maleïts o com se'n vulgui dir, doncs, siguin més propers. Redescobrien també, a través d'aquestes fotografies, doncs, uns espais religiosos, potser més antics, passats, que funcionaven d'una altra manera, en una altra època. No? Al mateix temps, doncs, que es redescobria la muntanya, també es redescobria l'arquitectura popular, tradicional, en un sentit més ampli, no? Dins de, precisament, del Centre Excursionista de Catalunya, cal esmentar l'estudi de la masia catalana, val? Que tira, que impulsa Josep Danés, l'arquitecte olotí, val? Amb la idea, amb la intenció, doncs, de buscar quins són els fonaments arquitectònics de locals, sobretot de la zona pirinenca, prepirinenca, etc. No només va veure que això passava a les masies, sinó també que hi havia els edificis religiosos allunyats de grans centres urbans que també reunien aquestes característiques prou importants. Fins i tot hi ha algun exemple de santuari que l'hem posat que, estranyament, no hi ha manera de trobar cap fotografia antiga, que és el santuari de Mondois, un santuari avui en dia recuperat o recentment, fa molt pocs anys que s'ha restaurat, que està aquí sobre el Coll de Cabra, a la comarca d'Osona, que s'assembla arquitectònicament a una masia amb un pòrtic, però
exteriorment té aquest aspecte de tres cossos, diferents plantes, enorme, gran, i dius que hi fa un santuari en forma de masia, en un lloc privilegiat, un lloc que recomano de visitar. No? Bé, doncs, tots aquests aspectes de fotògrafs professionals, no professionals, la fotografia, doncs, permetia doncs, establir que aquí dalt, en aquesta geografia, en aquest espai dels Pirineus, dels Prepirineus, i tenia un sentit tot això. No estaven localitzats aquests santuaris, les capelles, les ermites, en llocs posats de manera aïllada, aleatòria, sinó que, i a més posats en un lloc on teòricament els Pirineus farien de frontera, al contrari, hem demostrat, hem comprovat, al elaborar aquest treball, que els Pirineus i els santuaris esdevenen punts de contacte, de comunicació, d'un i altre costat dels Pirineus. Val? La gent, els rumiatges, els pelegrinatges, es mou, tant si és del Vallespir, si és de la Cerdanya, puja i baixa, val? I es pot comprovar, com així ho hem vist, com rumiatges o que es fan a Núria, per exemple, o a Meritxell, poden ser molt més que senzilles festes religioses, llocs de trobada, llocs de fraternització, llocs de relacions d'entre amistat, de parella, quants casaments es van originar doncs a partir de rumiatges o festes patronals, etc. Hi ha fins i tot les dones solteres en aquests llocs d'alta muntanya, santuaris anaven vestides de manera, els homes solters d'una altra, perquè així s'establissin, per exemple, relacions més fàcils i no hi haguessin inequívocs. No? Bé, és per això que quan vegin el llibre veuran doncs, que tant té importància el text com les fotografies i que les fotografies estan perfectament escollides perquè i adequades allà on els correspon. Val? Perquè a l'hora d'elaborar aquest treball hem seguit més o menys una metodologia que si vol els explico ràpidament. Vam començar partint de què hi havia, què existia d'aquí, d'aquests santuaris. S'han escrit, segurament des del segle XVII, petites monografies, i encara actualment se'n fan, potser la primera, n'hi ha una sobre els miracles del santuari de Núria, i encara recentment se'n continuen fent, mossèn Pla de Vall, per exemple, és un bon exemple de treballs bibliogràfics o historiogràfics molt correctes, on s'expliquen, i gairebé tots els santuaris tenen la seva petita monografia. Per nosaltres això també doncs, va ser un bon punt de partida. Un altre era que ja anteriorment teníem un bagatge per la nostra tesi, cadascú la seva, havia anat als arxius, diguéssim, episcopals o diocesans propers a la muntanya. Girona, Vic també, Solsona, la Seu d'Urgell, aquests són els territoris, els bisbats pròpiament d'alta muntanya, els que guardaven informació, que parlaven d'exemples d'aquests edificis, d'aquests espais, de la gent que passava i venia, dels clergues, molts de clergues francesos que s'instal·len en aquests llocs perquè així ningú els pugui controlar, clergues o falsos clergues que actuen i fan una mica el que volen i allà dalt sense doncs, que ningú els hi estigui sobre, d'acord? Molt bé. Després, una altra cosa que vam fer, després d'aquesta recerca, buidatge arxivístic, documental o paral·lel, tot és possible, és un treball de camp, visitar els santuaris, o a mesura que anàvem escrivint, hi havia alguns edificis que captaven el nostre interès, els anàvem visitant, anar comprovant què és el que diu la documentació i poder-ho lligar. La visita in situ és realment el millor. Perceps l'espai, el lloc on està ubicat, la vista. Normalment, una de les coses que també hem insistit és la localització precisa, a vegades molt difícil, perdó, geogràficament situada dalt d'un espadat, d'una muntanya, d'un cingle. Després hem fet excursions amb amics i hem pujat i realment podem veure que era dificultós
paties per accedir-hi. No? De fet, això ja formava part d'un pelegrí, el patiment per arribar a dalt, demanar després una oració, un miracle, si es dona el cas, etc. També un altre aspecte que cal destacar dins de l'elaboració és que partíem, coneixíem un volum, un text que és extraordinari, que és del pare Narcís Camós, un pare dominic, que es diu Jardín de María plantado en el Principado de Cataluña, recomano la seva lectura. És com una mena d'atles marià de totes les capelles, ermites, santuaris de Catalunya. Aquest senyor, ni més ni menys, es va dedicar la dècada de 1650 a recórrer tot el territori català, pirinenc, català, en general, amb una agreujant, amb un afegit que era... va coincidir amb els anys de la pesta. No li va afectar, però bé, se'n van sortir. Què va fer? Aquest senyor doncs, mirava les mites, esglésies, santuaris, les descrivia, explicava com era el seu interior, explicava els miracles, comentava els exvots, s'entrevistava amb els ermitans, val? Apareixen molts de textos en primera persona, va descriu, explica el que li expliquen, com funcionen els rumiatges, per exemple, els aplecs, d'on té bé la gent, les parròquies... Que... Tot això és extraordinari perquè després nosaltres hem pogut anar comprovant si realment era així, com va evolucionar, amb altra documentació, si ha quedat alguna cosa, les imatges, com que les descriu molt detalladament, si s'han conservat, o sigui que ha sigut un bon... punt de partida. Penso que aquest senyor, el Narcís Camós, ha sigut un dels nostres pals de paller d'aquest volum. Val? O sigui que veuran que també hem agafat algunes imatges i alguns textos del pare Camós i veuran que lliguen perfectament. No? Encara avui en dia, després de 350 anys, són absolutament vigents. Val? Doncs res més, ressaltar doncs, aquests aspectes artístics, històrics, antropològics, fotogràfics, com aquesta microespecialització dona lloc a un gran grup, un treball divers, heterogeni, però penso que prou consistent i interessant. I els animo a llegir-lo. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ja ens heu posat el cuc amb ganes de llegir-ho, pels qui no ho hagin fet. Jo voldria, una mica per aquesta introducció que feia la Maria, en el sentit que no és una obra arquitectònica, ni històrica, ni no sé què, tal. Bueno, aquestes divisions en disciplines artificials les hem fet nosaltres. I, de fet, jo crec que el mèrit que té el llibre, entre d'altres, és una mica com la base de la xinxeta. Avui dia ens especialitzem en un àmbit molt concret del coneixement, el que sigui, i ignorem gairebé sempre els demés. És la punxa de la xinxeta, mentre que la base de la xinxeta, més àmplia, potser no és tan profunda, però dona la idea més general. De manera que, en aquest sentit, penso que història de l'art, d'arquitectura, antropologia social i religiosa, testimoniatge històric, inclús etnobotànica, he sigut veure en algun lloc. No? I després una cosa que em fa una certa gràcia, clar, encara que el període és molt concret, però és la continuació de tradicions molt antigues. No? Alguns d'aquests santuaris i ermites estan dintre total o parcialment de coves, no? De manera coves que devien ser usades pels nostres avantpassats. Els rumiatges, ja s'ha dit, són, entre altres coses, una manera de trobar parella. I això també és molt antic, és la barreja perquè les diferents clans i tribus no tinguessin massa endogàmia. No? Hi ha algunes pàgines molt divertides sobre la censura eclesiàstica, de manera que les imatges per un cantó o bé
les activitats lúdiques que es feien amb aquests romiatges, doncs més d'un clergue, més d'un bisbe intenta posar-hi fre. Hi ha un cas divertidíssim que recomanen el fuster, suposo, del poble que llimi els pits d'una verge o una santa perquè doncs, tal com estan pot incitar a la concupiscència. En fi, això, naturalment, les santes, els sants, les verges estan reproduïdes com la història sagrada explica, i si n'hi havia una que la van matar nua i la van clavar allà on fos, doncs és així que la representen, però això per les autoritats eclesiàstiques del moment no era adequat. No? En fi, en tot cas, jo crec que aquí teniu el llibre, val la pena de poder-lo gaudir i, tal com s'ha dit, encara que no és una guia, de poder-lo gaudir visitant alguns d'aquests llocs que encara hi són presents, alguns altres ja han desaparegut, però amb les fotografies que ara s'esmentaven ens ajuden a recordar o a pensar com eren en el seu moment. Per tant, enhorabona als autors, enhorabona també a la col·laboració entre l'Institut i la Diputació que ha fet possible aquests premis i el primer, que és aquest llibre. Esperem que la cosa segueixi. Gràcies per la vostra feina, gràcies a vostès per ser aquí avui.